¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Doncs res, que creieu que aquest espai no és convenient que se senti a aquesta hora, doncs avui el fem una miqueta més tard. Normalment el fem cap a i quart o i vint, sí. No? Doncs mira, avui són tres quarts i el fem més tard per si ha de sonar algun improperi o alguna paraula malsonant en el contingut del que ens expliquen els amics de Fora Cotxes. No crec que sigui el cas avui. Oi que no? No. Jo pel que he llegit de la pregunta dic, no hi ha res que pugui, portar, no sé, no. A la grolleria. Que de veritat que no hi ha res groller. Us llegeixo el tema, és una cosa que li ha passat a un xurmano, que diu: un perro no dejaba de olerme la picha delante de unos clientes. Ah, ¿y qué? Pues això explica. Tenen, això els gossos. Sí, home, ho fan molt sovint i es veu que ha passat una situació una mica violenta. Diu, fui a enseñar una casa que más que para que la compraran era para informarse y tal. Entonces tenían un perro bastante grande y el perro me ponía en compromiso. Se ponía a olerme la picha, es decir, el paquete, poniéndome en un inmenso compromiso. O sigui, ell és com venedor d'immobiliària, sí. Una cosa així. Sí. Els clients que tenien un... Els clients van anar amb el gos i el gos va començar... I és molt violent perquè, clar, què fas? Tampoc li pots fotre una patada a un gos. Sí, també és una escena descartada d'Ice White Chat. En Tom Cruise està a la consulta, sí. Passant revista, i hi ha un gos que l'estan sumant. Bé, clar, s'han fet ressò els xurmanos de això que ha dit ell al final, de poniéndome en un inmenso compromiso. Sí. I clar, i una de les primeres respostes és: en tu pueblo no sé cómo será, pero en el mío, que el perro te huela al paquete no te obliga a casarte con él. No, i a més és que els gossos tenen aquesta manera de reconèixer els altres éssers vius. Sí, clar, ens sumen això al cul, no? Clar. Fan. La gent ha començat a fer moltes teories. Mira, la primera d'elles, la més normal, és un que li diu: tienes los pantalones llenos de gotas de pis y eso los perros lo huelen. Sacúdetela con más cuidado y que no te goteen los pantalones. Clar, això ha ofès molt al forero, que automàticament ha dit: eran unos tejanos y no olían a pis. Que pobre, ell devia arribar a casa i els devia ensumar. Quan se'ls va treure, a veure què passa aquí. A veure què està passant, no? Però que no li hagués caigut un tall de llangonissa, de l'esmorzar, sí, una és cosa que, així, no? Clar, no ho sé. Fora Cotxes no estan per aquestes coses. Sabeu com respon un forocotxero davant d'aquest problema? Davant d'aquesta dicotomia? Sí. Els hi diu això: habértelo follado y a los clientes también. O sigui, ja com la destrucció màxima, no? Sí. Ja anem a trencar-ho tot i només perquè un pobre gosset s'ha acostat a ensumar-te una mica. Per fi, per això, algú arriba amb una explicació plausible. Te huele la picha a whiskas. És la més bona. És la més lògica de totes. I el pitjor és que pot ser. Sí, pot ser. Parlant d'olors. Quina olor de whiskers, no? Clar, aquella cosa que no saps ben bé què hi ha allà dins. No, ui, i... Escolta, de whisky? No, whiskers. Whiskers, sisplau. Que és una cosa que millor que no sapigueu el que porta. Bé, tema olors. Baixem una mica el to, perquè un senyor li diu... Los perros... Perdoneu, però és que és molt gros, això. Ai. Los perros le huelen el culo a otros perros. Tu picha olía a mierda. Hubo fiestecilla anoche, ¿no? Seguramente la espalda te oliese a Brummel también. És que arriben a unes deduccions. Per favor, que, per favor. Que a mi m'esgarrifa. Jo ja tinc una edat per això. No pot ser, home. És que a més s'escriuen molt bé. Molt bé, i et vas fent la imatge mental. Clar. És que jo imaginar-me un senyor que a l'esquena li fa olor a Brummel, que de veritat ja no me'l puc treure mai més del cap, i ara aniré ensumant esquenes a la gent i serà horrorós. Serà molt bé. Oi, nen, que sou uteres. No, va. Un altre senyor li diu: mucho peor sería si tú le olieses el culo al perro.
També té raó. Sí. També té raó. És estrany, vull dir, les coses funcionen així, en aquest planeta, gràcies a Déu. Algú ha provat mai de fer-li un gos? Ai, no, no, vull A veure com reacciona. Ens ho fan, a veure com reacciona. Home, escolta, els encanta, eh? Jo no ho he provat, però suposo que deu dir, ah, mira, com jo. L'encantador aquell de perros, vols dir que no ho ha fet alguna vegada? I tant, mare de Déu, si ho ha fet. És que has de buscar l'encantador de perros en cut en encensort. I ja veuràs el que surt allà. Un altre xurmano, el més educat de tots, un dandy anglès, li diu... Tenías que habérselo dicho a los clientes de forma educada. Claro. ¿No? Dils-hi, por favor, ¿no? Sí. I ell mateix entra i diu... Disculpen, ¿serían, por favor, tan amables de retirar el hocico de su perro de mi verga? Gracias. Clar, com dient, com es diu això d'una manera normal, no? És complicat, no? Ja ho ha dit ell, un enorme compromiso, no? Un enorme compromiso. Doncs escolta... Que també això és com els nens, no? Si estan fent la bestiola per una casa, els has de dir alguna cosa. Doncs un gos, si el veus així, que el senyor està passant malament, l'agafes. És responsabilitat dels amos. Vine aquí, deixa d'estar ensumant-li el pitu a aquest senyor, no? Deixa el senyor, deixa el pitu d'aquest senyor. Però el millor... S'acudeixes amb la mà ben bé els cabells i s'aireixen, s'assequen i automàticament se't queden huecos drets, amb tot el volum. Doncs mira, això hagués despistat molt el gos i segurament hagués funcionat, però el millor comentari davant d'aquest pandemònium de barbaritats és el d'un usuari, un usuari que simplement li ha dit «Relájate y disfruta». Problemes amb els gossos avui a Foro Coches. Gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Paracotxe? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?